Nosaltres setmanalment gravem el que són les sessions de memòria que hem fet a nivell presencial perquè les puguin fer online. Llavors això serveix tant perquè la gent que no pot venir presencialment ho pugui fer des de casa com per si algú li ha quedat algun exercici per fer o perquè passa habitualment que no poden acabar tot l'exercici, que no només pengem els exercicis sinó que els hi pengem les solucions i mirem d'explicar-los una mica tant com s'ha de fer l'exercici com el procés per haver arribat a trobar la solució, sobretot en els casos que són més de càlcul o exercicis d'aquest tipus. Ho enregistrem des d'aquí i sí que també anem recordant sempre que aturin el vídeo quan ho necessitin, que posin pausa per poder fer l'exercici amb tranquil·litat, etc. Nosaltres les pengem cada dilluns entre les 9 i les 10 del matí i el que fan és que duren tota la setmana.